Mola bastant. Ara, que et veig... La... Està molt alt. Hosti, això és molt fort. Això és... No estàs acostumat a tenir micròfons que la gent et senti, però... No, tio, no. Després t'hi acostumes, eh? Sí? Va. Bona tarda, benvingudes, benvinguts a aquesta boqueria de la llibreria Ona, aquest espai que és com un petit teatre shakespearià i la Casa de les Lletres Catalanes i de la Música Catalana. Em fa molt, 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 molt feliç tenir el Lluís aquí. Arriba tard perquè ve d'Anglaterra, van amb l'hora canviada, i fa molt feliç tenir el Lluís aquí i em fa molt feliç, òbviament, també tenir-hi l'Oriol, però amb el Lluís, jo crec, abans ho pensava, que és un dels pocs llibres que no t'he editat jo. És a dir, T'he fet el salt. No, ja està bé, jo ara estic d'excedència, ho pots fer. De fet, ens vam conèixer fa 20 anys amb el llibre dels Pets, a Rosa dels Vents, també. Sí? Rosa dels Vents naixia, els companys de Rosa dels Vents han fet ara aquesta joia per aprendre sobre el Lluís a partir de la seva música. I res, simplement donar-vos la benvinguda, dir que això és casa vostra, que toqueu el piano, que va arribar divendres, sisplau, toqueu el piano, ells, vosaltres, qui vulgui tocar-lo. Qui el toca? El Jordi és... Vinga, després. O pots acompanyar, quan ell parli d'una música, tu la toques. Del qual parli, tu ves acompanyant, eh? Sí. Bé, Oriol, Lluís, tot vostre, feliç de que sigueu aquí, moltes gràcies. Moltes gràcies. Bé, suposo que haureu estat alguna vegada en una presentació de llibre. Espera, Iolanda, em sembla que pots tornar-li. I solen ser una mica pal. Vull dir, que nosaltres el que intentarem, com que jo he presentat dos llibres a la vida, de fet n'he presentat un, i era el de Lletres del Lluís, i aquesta és la segona vegada, exacte, en un bar. I de fet el Jordi va acabar tocant la guitarra, que no hi havia manera d'afinar-la. Vull dir que sempre hi ha els mateixos damnificats, més o menys, a les presentacions dels llibres del Lluís, com en els concerts. I com una mica... Com que ja estem acostumats a anar a presentacions de llibres i sabem que solen ser una mica una llauna, moltes vegades una mica llargues, i que el que fa menys il·lusió és que la persona que presenti s'enrotlli molt, perquè tu el que has vingut a veure és a l'Estrella, no a un passavolant que és col·lega de l'Estrella i que... Portaria la contrària, però és així. Exacte, però sí, tinc raó. I... Llavors, jo m'he plantejat simplement fer quatre punts sobre el llibre i a partir d'aquí establir una conversa amb el Lluís, que evidentment vosaltres doncs, sou lliures d'intervenir-la o intervenir-hi en el moment en què vulgueu, per tant, fem una de manera distesa, i si algú ha de marxar, que aixequi la mà i que marxi sense cap mena de pudor. En el Lluís li deia ara, que estàvem, ara que arribava d'Anglaterra i del bar d'aquí al costat, on estàvem fent una cervesa, per això allò del jet lag, que normalment en les presentacions de llibres el qui presenta, com que hi va com amb la il·lusió de presentar-li el llibre normalment a un amic, fa una mica com d'advocat defensor del que treu el llibre, com si hagués de fer-se perdonar davant d'una sèrie de gent, en aquest cas vosaltres o del públic, la seva presència i haver tret un llibre. I ara us explicaré per què l'ha tret, pobre. I en el cas d'algú que el seu ofici principal és ser músic, per tant, és un infiltrat en el món de la literatura, tot i que hi ha dos o tres, no?, de llibres abans, ben bons, doncs jo vaig decidir, i això vaig decidir-ho ahir a la nit, em quedaven com quatre capítols cançons per acabar, i vaig pensar, aquesta figura de l'advocat defensor del que presenta és fatal. I a més el Lluís... que els que el coneixeu i els que no, doncs us ho podeu suposar, no és una persona que necessiti que ningú el defensi, per tant he vingut a fer de fiscal, d'acord? I tu mateix pots prendre possessió de la defensa. Quina sorpresa més agradable. Exacte, en qualsevol moment. He de dir que vaig començar l'altra presentació explicant que jo de molt jovenet, fa molt pocs anys, no m'agradaven gens els Pets perquè era el grup que li agradaven a la meva germana. I que amb els Pets em van convèncer
per pura qualitat i perquè són bons, no? I com que són cada cop més bons i el disc més bo, com el Lluís sap, sempre és l'últim, no com és allò? Sempre et diuen que el disc bo és l'últim o és que és el penúltim? No, és el penúltim. Sempre és l'anterior, no? Bo és el penúltim. Per tant... L'altre sí que era bo. Per tant, ara que esteu a punt de treure disc, estàs molt a l'expectativa que et diguin que el Som... Exacte. ...era el disc bo de la vostra carrera. Els mateixos que em van dir que era una merda. D'acord. Llavors, suposo que la majoria no heu tingut oportunitat de llegir aquest llibre, aquest pretext, de fet, però intento presentar-vos el val, perquè amb els llibres, com amb les persones, un ha d'intentar fer-se amic. He de dir, com a punt inicial, que espero que aquest llibre no el vegi ningú del Diari Ara, perquè el Diari Ara té una fotografia sobre els teus articles que jo crec que en 2 o 3 anys tothom sabrà que és la fotografia d'en Lluc, del teu fill, perquè si veuen la fotografia de la contracoberta en comparació amb la dels teus articles, o sigui, és la meva pregunta, la primera, i no té a veure amb el llibre sinó amb la teva persona, que també, perquè aquest sí. Llibre va sobre tu, és aquella fotografia no l'han canviat per vanitat o per mandra? Doncs és per mandra. fa 6 anys que em demanen una foto nova i fa 6 anys que els dic que sí. Que ja que la tinc. Està venint, no? Està arribant. I no hi ha manera. Però bueno, és com a divertit, perquè és la meva època farmatín. Sí. Era farmatín allò? No, era una cosa més barata. Ah, val. Era un genèric. Bé, intento de sentar-me en el llibre, però era la primera cosa que evidentment m'ha cridat l'atenció, però a més estàs ben guapo en aquesta foto. No sé qui l'ha fet, però ets un paio... Saps qui l'ha fet? No et diré qui l'ha fet, que fliparàs molt. L'ha fet un dels components de Parxís. Què dius ara? Frank Díaz. Frank Díaz, tio. Saps el que era com a pèl roig? Mm. Parxís. Tu perquè ets molt jove. No tant. Sí, sé qui són Parxís. Doncs, pues, tio, vaig anar a fer la foto a una sessió de fotos i em va dir, no te'n recordes de mi? Parxís. Dic, hòstia, tio. Em vas marcar la vida. Em vas marcar la vida. No els he vist, per cert, Parxís, en aquesta llista de... No hi és. És a la 61. A la 61. D'acord. Bé, els que no sapigueu de què va aquest llibre, perquè qualsevol llibre, pel·lícula, cançó, disc, obra artística, està bé saber de què va. I si ho pots resumir en una frase, doncs sempre és millor que no pas fer grans priorates. Per tant, la meva pregunta és, de què va aquest llibre, Lluís? Gràcies per aquesta pregunta. Aquest llibre havia de ser una cosa i ha acabat sent una altra. Havia de ser una prolongació del programa de ràdio que faig a ICAT i havia de parlar de 40 cançons i comentar-les i explicar per què m'agraden. I la qüestió és que el dia que el vaig anar fent em vaig adonar que parlava més de mi que no pas de les cançons. Digue-li ego, digue-li soberbia, però me n'adonava que cada cançó de la qual parlava me recordava un moment de la meva vida. I clar, i el ficava en el capítol. I de sobte me vaig trobar que estava fent la cosa que me vaig prometre en la vida que no faria mai, que és fer una autobiografia i parlar de mi. I al final acabat sent com una espècie de carta d'amor, una espècie d'agraïment al poder que té la música en la meva vida, a les estones de felicitat que m'ha donat i també a les estones en què m'ha fet de coixí i de recer quan les coses no m'anaven tan bé. I ni més ni menys, company meu. Doncs jo he viscut aquest llibre com amb la il·lusió d'un nen quan arriba a Nadal, no en el sentit que ha de venir els regals, sinó que visc aquest llibre, o l'he viscut com si fos un calendari d'advent. És a dir, com si cada capítol fos aquella finestreta a la que tu t'esperes normalment una xocolatina de mala qualitat, a no ser que tinguis algun parent a Suïssa, que llavors solen portar les xocolatines de bona qualitat, o fins i tot aquells calendaris d'advent que tenen un petit regal. I sempre hi ha un punt de sorpresa, i en aquest calendari d'advent el que gaudeixes és el moment d'estar gaudint aquella petita llaminadura, perquè són capítols curts, són capítols fets a mida d'una cançó, gairebé, en els que tu obres la portitxella, la porteta del calendari d'advent i a dins et trobes dues coses, una fotografia i una cançó. És la fotografia d'un moment de la vida d'en Lluís i una cançó. I mai saps què és excusa de què.
I crec que és com un moment molt màgic descobrir cada capítol si el que tu volies era explicar aquella cançó, com ara explicaves, era el motiu inicial, potser, sí, d'això, però alhora la fotografia d'un moment. I no sé si tu, en el moment també d'escriure-ho, vivies la recreació d'aquell moment, també com això, com... Agafo pet... És com un àlbum de fotos que vaig col·locar en aquest petit calendari. No sé si ho vivies una mica així quan ho escrivies o directament vas fer llista de cançons i a saco. Vaig tirar a raig, però el que sí que me venia molt de gust és que no hi hagués un fil argumental i que hi haguessin capítols en el qual la cançó és molt, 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 molt protagonista i amb altres que no ho és gens, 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 gens. I barrejar una cosa amb l'altra. Que n'hi hagi de llargs, de curts, n'hi ha que només tenen una frase, n'hi ha que tenen 8 pàgines, i sobretot que hi hagi un vincle emocional. A mi el que m'importava no era tant explicar si l'harmonia era d'aquesta manera o si l'instrument tocava aquella cosa, sinó explicar el motiu pel qual aquesta cançó m'havia arribat. I per fer això havia d'explicar una mica el context de la cançó. Perquè en el fons... Lo xulo de les cançons, crec jo, és que la mateixa cançó a una persona li pot semblar la millor del món i a l'altra li pot semblar una merda com un cavall. I és la mateixa cançó, les mateixes notes, el mateix cantant i tot. I això és el que la fa única, perquè és super subjectiva i és super intangible. Explicar per què t'agrada una cançó és molt difícil, perquè no hi ha cap cosa tàctil que la puguis agafar com a referència. No és científic, és a dir, no tens proves. Aquesta cançó és molt bona perquè suma 2 + 2 i exacte, tens una fórmula. Però això és una mica estrany perquè en un moment en què la música sobretot és algoritme, no? Reproduïm música a través de Spotify o de diverses plataformes en les que el nostre disc-jockey s'ha convertit en algoritme. És un algoritme, sí. Però la caga bastant, l'algoritme. Sí. La caga bastant. En tant te surt cada cosa que dius, mare meva, l'algoritme aquest. No em coneixes, l'algoritme. No em coneixes o vas una mica... No, hi ha una cosa que també m'agrada i que continua aquesta dupla una mica entre imatges i cançons que fas en el llibre, que és que, i això ho poso en relació potser també en les cançons que tu fas, que en aquest cas... Els Pets hi són presents, o el Lluís Gavaldà, compositor, o músic, hi és evidentment present, però això ja ho havíem tractat en un altre lloc, no? Però el que fas també és obrir aquesta porta del calendari d'Advent a la teva intimitat, però alhora és només una miqueta. Cosa que tinc la sensació que de vegades fas en les cançons i que potser és un... No ho sé, perquè no et conec prou, però sembla com un tret de caràcter. És... Tinc moltes ganes d'explicar-me, però no tant. Mira'm, sí, però no em miris. És una barreja d'exhibicionisme i privacitat. Sí, és veritat. Com ho vius tu, això? És a dir... Fatal, val. Fatal, fatal. No, és... Hi ha coses que moltes vegades les expliques millor amb una cançó que amb una conversa o amb un moment de vida. Perquè amb la cançó tens temps de reflexionar-la. I la vida, malauradament, no són com els diàlegs d'una pel·lícula del Noah Baumbach, que tots els diàlegs són superaguts i sempre la gent diu exactament el que ha de dir, sinó que moltes vegades, i si et dediques al món de la música, no acabes de fer-te explicar bé. En canvi, a través d'una cançó moltes vegades, jo me recordo que, ara potser ja no es fa tant, però abans era una cosa molt típica per lligar, era fer una cinta de casset, saps? Fes una cinta de 60... I sents identificat, no, punyetero? Per lligar i per fer-te perdonar. Eren les dues. I per fer-te perdonar, sí, senyor, molt bé. I llavors allí ficaves unes cançons amb un ordre molt pensat, que havies esborrat moltes vegades perquè aquesta cançó havia d'anar més enrere, i d'aquesta manera intentaves. I per altra banda també, el xulo de les cançons és que pots modificar el que no t'agrada del que ha passat. Llavors, una bona venjança per un amor frustrat és fer-ne una cançó en què acabis tu bé. I clar, et dona aquesta possibilitat. I en aquest llibre també hi ha una mica explicar coses... Jo crec que mai havia explicat tantes coses de la meva vida així com a molt íntimes i tal, però com que hi ha l'excusa de la cançó, m'he sentit més còmode. És molt curiós perquè normalment quan fas un llibre la gent... Jo ho veig molt sovint, que la gent diu, hosti, ho he passat molt malament fent aquest llibre, no? I les he passat putes i tal.
i jo m'he passat pipa. O sigui, és que l'escrivia i buscava les hores de no les tenia per fer-lo, perquè em divertia moltíssim. Potser és perquè el que més m'agrada de la vida no és tant fer cançons, sinó escoltar-les i compartir-les amb els meus amics. Aquí tinc el meu amic Jordi, que ens passem el dia, estem fent un disco i en comptes de pensar en les cançons que estem fent, estem, tio, escolta això, tio, escolta això. I es passem tota la nit així, picant-nos cançons una a l'altra, com si fóssim nens petits. Però això és una constant, no? Perquè, de fet, jo crec que acabes de retratar una de les constants del llibre, que és totes les persones que t'has estimat i t'han estimat, i surten retratades en aquest llibre, evidentment hi ha moltes altres que no hi surten, són gent en qui us heu fet de dealer sí. De cançons i que hi ha fins i tot un punt de pique amb la teva germana, amb en Joan Reig, amb col·legues de preadolescència o adolescència, sí. I per tant, la constant... Tu, hi ha un capítol, ja ho faig una mica d'espoiler perquè ja ho has explicat en alguna entrevista, doncs que en Joan et va fer com un examen, no?, per poder ser amic seu. Ahir ho va negar, va dir, jo no ho vaig fer, això. Però tens testimoni. Però no sé si clar, no ho han llegit, però ho explico ràpidament. Sí, li fa vergonya admetre-ho, però va ser així. Et va fer un test, diguéssim, un examen que consistia en posar-me 6 cançons i les havia d'adivinar en 10 segons. De fet, acaba. No, que això amb 13 anys. Vas passar? Sí, vaig passar-les, si no encara no teníem els pets. M'hagués suspès i m'hagués fet anar cap a casa meva un altre cop. Doncs la sensació que tenia jo, perquè en alguns moments sí que podia, en el mateix llibre, la primera o segona plana, hi ha un codi QR d'aquests que et fa saltar l'Spotify i pots anar sentint les cançons a mesura que vas llegint el llibre. I el que és interessant a vegades és que de vegades pots sentir-les i a més coincideix força el fet de poder sentir la cançó. I de fet hi ha una cosa molt maca, que és hi ha molts capítols que acabes abans l'explicació de la cançó que la cançó que tu estàs sentint i per tant et queda moment, gairebé és com si acabessis un llibre a cada capítol. Sabeu aquella sensació que et quedes quan acabes un llibre una mica de solitud, benestar i desolació absoluta, diguéssim, però aquí t'acompanya la música i això és com molt agradable en cada un d'aquests. Però el que volia dir és que jo he tingut la sensació després de dir, va, em poso doncs a la llista aquesta i he avançat 4 capítols i ara que estic anant en bicicleta doncs escolto. I tenia de cop, tota l'estona, en 2 segons havia de recordar quina era. Alison de Elvis Costello, per dir d'alguna manera. I és molt divertit perquè aquest examen que et va fer en Joan i que tu expliques, que a més, sense ser un examen, però us heu anat fent aquest pique, no?, amb tots els amics, amb els amics, amb la teva dona, o sigui, amb el teu fill, sí, no?, sí. Amb la gent amb qui t'estimes, de cop el trasllades al lector. I, sí, per tant, el lector és un col·lega teu, de cop. Sí, però jo no crec que sigui tant un pique, jo crec que és més una necessitat de compartir una cosa que t'està emocionant. I a mi a vegades em molesta molt aquesta gent que té com un sentit de possessivitat de la música i de les cançons, saps? De dir, aquest artista m'agrada perquè només el conec jo. I això fa que sigui només meu. Com un nen petit que no vol compartir la joguina... Ja, no vull que t'agradi aquesta cançó? Exacte, no vull que t'agradi aquesta cançó, perquè aquesta cançó és meva i no... I en el cas de la gent que surt al llibre i que m'estimo i tal, és tot el contrari, és... Aquesta cançó m'agrada tant que te la vull ensenyar. Vull que tu també la tinguis, saps? És com, no sé, un llibre o una pel·lícula. No passa tant amb altres. Ningú diu, no, és que... Bueno, potser sí. Però quan tu veus una pel·lícula t'agrada, primer que fas és trucar a un amic i dir-li, tio, vés-la a veure que t'agradarà molt. I amb les cançons moltes vegades passa el contrari, no? Hi ha un punt d'esnobisme entre el que és el melòman modesno indie, que sempre... Prefereix anar al Primavera Sound, gastar-se 400 euros i veure un grup que no coneixen ni a casa seva, però, hòstia, fa molt modern, perquè són els Wyndham Rambers, que venen de Wisconsin. Ei, tots els respectes a Wisconsin, que és un lloc preciós. És el Vallès dels Estats Units. Sí, mira, m'ho has dit exactament, és això. I en canvi, hi ha un concert en directe al bar de la seva cantonada i quan arriba a la porta... Li diuen, has de pagar 6 euros que hi ha un concert, i pregunten quan acaba.
Hi ha dues coses. Una, tens la teva anglofonia, per dir-ho d'una manera, és perquè quan allà la gent sí que va al pub i escolta la música... Sí. Bueno, entre altres coses, però sí, allà la música és part de la quotidianitat. És part del dia a dia. Jo de broma explico que quan hem d'anar al súper a comprar, hi anem la Núria o jo, però junts no hi podem anar, perquè acabem enfadats, perquè m'encanto, perquè estic al passadís buscant les olives i de sobte sona Joni Mitchell. I clar, jo no puc buscar olives quan sona Joni Mitchell, m'entens? Tu m'entens o no m'entens? Jo no puc buscar olives quan està sonant la Case of You, jo m'he de parar allí pel plantar. A la Constitució catalana serà l'article número 1. Número 1, o sigui, si sona Joni Mitchell, que es pari tothom, llavors me veu com estic allí i de sobte me quedo així. I em diu, mira, saps què? Compra tu i després ja faràs cap a casa. És que, de fet, aquest llibre és com tu diries, una confessió i un subterfugi a la vegada. És a dir, ens captes perquè t'exposes en la intimitat, tot el que ja ho havies fet en altres moments, però crec que en aquest cas d'una manera concisa però profunda. I quan ja t'he agafat, perquè ja sabeu que les intimitats doncs, que sempre atrauen, no? El morbo és el que té. Però en aquest cas és una intimitat traslladada d'una manera molt tendra, però alhora, com que és un punyetero, és ara que ja tinc, el que faré és ensenyar-te alguna cosa. I una cosa que a mi m'agrada, que també forma part de la meva intimitat, però et converteixes en un col·lega que precisament t'ensenya música. Cosa que tu abans ho deies. Recomanar pel·lícules costa molt poc, o sèries, però de vegades tinc la sensació, especialment entre la gent aquí, li agraden així en general un tipus de música o el que sigui, costa molt recomanar música. Mira, quan dius això me'n recordo una anècdota que estàvem a Catalunya Ràdio i era jo i un cantant molt conegut de la meva quinta de catalana, que no diré el nom. Que és el Quintana. Exacte. Molt bé. I llavors va arribar el presentador, va dir, hosti, jo això de la música no estic gaire al dia, tio, què puc escoltar? I el meu company li va dir, doncs escolta això, això, això. Jo vaig pensar, hòstia, jo no vaig saber dir-li perquè dic, abans hauria de saber què t'agrada, no? Quins gustos tens? Qui ets? Qui collons ets? Però abans de recomanar algú, també has de conèixer una mica la persona. I per això sempre acabes recomanant sobretot els amics i la gent que estimes, perquè els coneixes. I moltes vegades, mentre estàs llegint, penses, hòstia, això a tal li encantarà. En canvi, una persona anònima que et diu, tio, digue'm 5 discos bons. Diu, què sé, igual te va el reggaeton i jo et dic un disco de thrash metal. No? Quin és el teu estat d'ànim, no? T'acabes de separar, doncs mira, no et recomanaré. Exacte, segons no? Què, perquè acabarà... Si t'ha tocat la loteria, doncs buscarem una altra coseta. Sí, de fet, una de les coses que també volia preguntar, és que sembla com una entrevista, però en realitat són preguntes que em sorgien a partir de... No, però de fiscal ho estàs fent molt bé. De llegir el llibre. Era el fet que és cert que quan un escriu un llibre hi ha altra gent que intervé, l'editor, editora, el corrector, aquella persona a qui li tens la confiança com perquè faci la primera lectura, però també és veritat que en la música, que és el teu ofici principal, a part del de radiofonista, que és el més constant, de fet, sí. Sempre és, tot i que hi hagi una part íntima en la creació, en col·laboració amb altra gent. O sigui, sí. Hi ha una família que normalment va creixent i que poden anar canviant segons quins membres, però a la que hi sumes no només la gent del grup amb el que toca, sinó el productor, el tècnic de so, el qui sigui, no? I per tant, és una creació molt coral i sobretot hi ha com més passes de control. És a dir, de seguida hi ha algú que diu aquesta cançó és una merda. Sí. A l'hora de fer un llibre, això no passa tant perquè vas més a raig d'alguna manera, és a dir, no, a cada plana no li passes algú, o cada capítol perquè et digui com has viscut tu això? És a dir, això t'ha donat més llibertat o de cop era com un buit de ai, ai, ai? No, he tingut molta sort perquè l'editora m'ha donat carta blanca i m'ha deixat treballar a gust i m'ha fet algunes consideracions que he trobat que eren totalment correctes. I per altra banda, jo tinc una editora també a casa meva que em funciona molt bé. I llavors, perquè és una lectora voraç de llibres i tinc molta fe amb el seu criteri. I amb aquestes dues coses he anat tirant. No m'ha calgut gaire cosa més. I també volia preguntar-te,
Tu que ets un explicador d'històries, de vegades tinc la sensació amb les teves cançons, i també em passava amb aquest llibre, que tens, per una banda, una alta capacitat d'autoconsciència. És a dir, eres un nen superautoconscient del que, de qui eres i de què passava i de com eres, i de, almenys tal com et retrates si era tu repel·lent, ara... Si era molt repel·lent. Val? No només repel·lent, sinó que si tu mateix et feies la, et era, podies veure des de fora, per dir-ho d'una sí, manera. Sí, era un nen superrepel·lent, així que ja... Que, sí, que sé. Que no era molt nen, per entendre'ns. Era bastant així... que donava molt voltes a les coses. I una vegada una persona em va dir que sóc una barreja de iaio rondinaire i nen entremaliat. I crec que és una bona definició. I com més gran me faig, més nen me torno. De nen era una mica gran i ara de gran sóc una mica criatura. Està el son vas comunicant. Sí, una mica Benjamin Button, sí. Bueno, ja se't veu bastant bé. Sí, faig goig. No, l'altra cosa que també em podria preguntar era, no sé si la música i l'escriptura en general per tu és més un ofici, més una teràpia, o és l'única cosa que saps fer sense distreure't? A veure, escriure no és un ofici perquè no m'hi dedico prou, però és potser el que m'agrada més. M'agrada, amb el que em sento més còmode, en el sentit de que quan faig música no puc evitar sentir-me un intrus. Encara ara? Sí, perquè no tinc capacitat musical. És a dir, no tinc l'habilitat de controlar l'instrument, no tinc l'habilitat d'afinar perfecte. No. Me sento una mica intrus. Jo soc músic perquè faig les cançons i llavors no hi ha més collons que aguantar-me, perquè soc el que porta les cançons al grup. Però no soc un músic que podia anar a un altre grup yeah. i aportar... I això en soc conscient des del principi. I això fa que em senti una mica intrus, tot i que me la bufa i tiro endavant. En canvi, quan escric, me noto més còmode. Me noto molt còmode. Encara que sigui fent els articles que faig ara, però me sento que m'expreso millor. Per tant, i teràpies... No, jo les teràpies les faig amb el psiquiatre i amb la medicació que em prenc. I la resta... és de més a més. La música és terapèutica, però en el meu cas no és tan terapèutica com és una mica una obsessió gairebé malaltissa. La música me dona coses que no em dona ni la literatura, ni el cinema, ni el teatre, ni res. A mi una cançó, si em toca, me toca molt. Me pot canviar l'humor d'un dia i al revés. Me pot aixecar. I també és molt xulo quan estàs molt fet pols, buscar-te una cançó que sigui molt depriment. Encara més. Això és una de les cançons més xules que hi ha al món, que és quan tens un dia de merda, diu, no, passa't una cançó optimista. No, no et fiquis Earth, Wind and Fire. Tu tens un dia de merda, agafa Elliot Smith, tio, i fota't el pal a vena, i allò embolica't amb la pena teva autorreferent, i això és collonot, catàrtic. Amb tots aquests... Ho recomano. Sí, sí. De fet, a mi em passa que alguna vegada he intentat... ara faig jo l'autobiografia. Posar-te la cançó alegre per dir quin dia de merda, ara em posaré... I de cop ho diu molt, aquella cançó. I ho diu molt la persona que la va compondre. Sí. I ho diu molt el productor i aquell disc que tant m'agradava i me n'aniria fins a Los Angeles a trencar-los les cames perquè no em vull saber res d'aquella gent que... Per què esteu alegres? Exacte. És un mal dia, no? Exacte. Tu tens la sensació de parlar-li de tu a tu en aquests músics, en aquestes cantants? És a dir, són els teus amics? Perquè la sensació quan ens els presentes en cada un d'aquests capítols és que hi ha un amor gairebé fraternal. Evidentment, no només per la circumstància viscuda que ens l'expliques en la punt biogràfic, sinó que va més enllà. És a dir, són com la teva família, els teus col·legues... Són... Si vols que m'agradin aquella gent. Sí, no, ja, són gent que són amics, però només unilateralment, només en una direcció sola. Quan és al revés, no, a mi no m'agrada. No m'agrada gens conèixer els meus herois musicals, gens, perquè no vull decebre'm. I a més, sé per experiència pròpia que la persona que està dalt d'un escenari és una cosa i la que està fora de l'escenari és una altra i normalment pitjor que la que hi ha dalt de l'escenari. Llavors... He tingut ocasions de conèixer herois meus, així, un cop vaig estar
Em van dir de conèixer l'Elvis Costello i vaig dir que no. Perquè no... Para. Li vas dir que no a conèixer l'Elvis Costello? Sí. Com a fiscal, demano que argumentis la teva decisió. Doncs mira, t'ho argumentaré, perquè va ser un concert en què va tocar de taloner Kiko Veneno, i aquell dia Kiko Veneno estava molt animat. Estava o no estava? Estava molt animat aquell dia, Kiko Veneno, i va fotre un concert d'una hora i quart, quan li tocava de fer-lo a tres quarts d'hora. I Costello va sortir, si ja no seria l'alegria de la huerta que toma cantant, aquell dia va sortir amb una mala hòstia, va sortir cagant-se amb l'espònsor, amb JB, amb tot, va fotre un concert de tres quarts d'hora, volent dir, mira, tot el que heu fet de Kiko Veneno, doncs jo m'ho he tret del meu repertori, i va marxar. I a l'acabar m'han dit, vols anar a Costello? Dic, no. No, gràcies, no vull veure Luis Costello ni que em paguis. No, perquè, a més, això queda fatal de dir-ho, però a mi quan acaba el concert no m'agrada gaire que em vinguin a veure. No m'agrada. Perquè quan acabes un concert estàs bastant, com a desinflat. No de mal rotllo, sinó com que estàs com que necessites... tens una barreja d'adrenalina i cansament i necessites estar sol. I llavors te ve la gent... I si et ve gent, no saps què dir-los, perquè estàs com que energia zero i simpatia menys 10, i llavors és pitjor, perquè és que quedes com un cretí, o quedes com un soso. I els meus amics de veritat ja ho saben, i no em venen a veure. Jo els dic, envia'm un WhatsApp, tio. Digue'm que ha estat de puta mare, encara que hagi sigut una merda, i un altre dia quedem unes birres i xerrem, però acabar un concert no. Sí, em recorda precisament, suposo que deu ser el mateix estat d'ànim, salvant les distàncies, però hi ha aquesta pel·lícula de, com el making of del Yankee Hotel Foxtrot de Wilco, que és sí. I am trying to break your heart, sí. El que hi ha tots uns passatges en els que el Jeff Tweedy, el cantant, està com de girell sol fent les seves cançons, i com que va ell sol, després del concert doncs hi ha com molta gent que vol venir, doncs mira, et presento, i sempre és el col·lega doncs, del que ha fet ha muntat el concert, el que sigui. I tu no el veus en aquell moment realment incòmode. No vol estar allà. O jo no entenc, vull dir que el pobre home està suat, està... Fas pena, estàs allí, fots una catipent de caldeu vermell com una d'allò, i l'últim que vols és que et vinguin a donar conversa, perquè és que et sents com que no, que ara el que vull jo és estar aquí amb els meus companys de grup comentant les errades, el que ha anat bé i tal, i després d'aquí una hora o així ja, llavors sí, però al principi no. I tu que en aquest llibre també retrates molts dels concerts en els que has anat, no? amb gent estimada també, i que d'alguna manera marquen com a mínim fotografies que valien la pena doncs, de retratar. Com vius aquesta espècie de transmissió d'energies? Quan tu ets el cantant, no? En aquest cas, cantes, t'hi deixes la vida en allà, depèn del dia, te'n vas al camerino i en aquell moment és no estic per ningú, estic suat, estic cansat, però a l'altra banda hi ha un miler, 2.000 persones, 150, els que siguin, que sí. Surten amb tot allò que tu els hi has donat i tu has estat en les dues bandes. Sí. És a dir... Hi ha sensacions molt xules, com per exemple després del concert, sortir a l'escenari quan ja no queda ningú, és molt xulo de fer això, no? Donar-te'n que, bueno, que sí, que ha sigut la hòstia, però que s'ha acabat i que la gent torna a estar a casa seva i potser se'n recordaran del concert, però no deixa de ser un concert, tampoc te flipis molt, saps? Perquè si canta les teves cançons no ets aquí, no ets allò, el rei del mambo. I al revés, jo me passo molt bé els concerts perquè com que sóc tan mal músic, no em fixo gaire com toquen, sinó que estic allí com si fos un fan i... No, vull dir que m'encanta l'energia del concert. I el que trobo més a faltar és abans quan encara tenia físic per estar a les primeres files i fer un pogo com Déu mana. Llavors sí que vius un concert de veritat. Ara estàs al darrere de tot i... Bueno, sí, però... Per això els macroconcerts em tiren molt per atràs. Anar a un concert a veure un tio per la pantalla no m'acaba de... Prefereixo un de més petitet, però que tinguis la... No sé, que vegis el cantant, l'expressió que fa, com se mira el bateria, perquè s'ha equivocat, o com riuen d'una broma privada. Això és molt més que no pas una execució perfecta. I... Per això sol ser... O sigui, és estrany perquè normalment li passa a un director o una muntadora de cinema que va veure una pel·lícula i no pot evitar
veure la part tècnica. Però com que no tinc l'habilitat, doncs tot això... Com no te n'has hagut d'abstraure mai? És a dir, no has tingut aquell moment de... Jo juro que no, eh? No. Home, jo què sé, si... Sí, és igual. És una cosa desastrosa, me n'adono. Però si no, fins i tot la qualitat del so, que en teoria hauria d'estar a la guai d'això, si em pregunten com ha sonat, la puta mare, i on t'estaves? Doncs estava... Jo sempre vaig, normalment, el meu lloc per un concert, si em vols trobar algun dia, és el pitjor de tots, segons els músics, que és, davant de tot, a un cantó. Sí. Home, no, el cansat de música diu, jo vaig davant dels tècnics de so. Exacte, perquè si ho sento tot amb la panoràmica i tal, a mi me la pela la panoràmica. Jo el que vull és veure la cara del tio. Llavors, normalment la gent, com que és molt borrega, s'ajunta tota cap al mig i a les bandes queden així com una mica més buidetes. Llavors fas una mica l'esquitllavi i et fots al davant de tot, però a la balla, però que només tens un altaveu, l'altre costat no sents res, però els tens a propet. I jo ho sento de puta mare. Sebastià, una sensació que t'interessa més la història que la música. Sí, clar. El relat que hi ha allà darrere, sí, no? Sí, exacte. El relat que també té part... La música també hi té molt bona part, però m'agraden els conjunts que la caguen. Els conjunts que són una mica caòtics, que veus que, hòstia, aquí... I a més nosaltres, com a pets, també ho som molt de fer cagades, saps? Jo sóc el rei d'equivocar-me de les lletres, o sigui, això ja ho sap tot Catalunya, no n'encerto ni una. Però, bueno, és part del cachondeo, i ja m'agiro, veig que el Jordi riu, el Fali me diu simplon... Jo crec que aquesta és la clau del directe, és una mica aquesta espècie de química que hi ha entre els músics, perquè és que si no, per això ja tens el disco a casa teva, tio, fot tot el disco, que allò tot sona de puta mare. Llavors vols dir que entre els músics, en realitat, l'única manera de continuar és perdonant-s'ho tot, no? Sí, sobretot adonar-te'n que estàs jugant, que estàs jugant, i que no hi ha res pitjor que aquest... Jo he vist molts concerts, de que un músic la caga i llavors el cantant es gira mirant-lo amb cara de mala llet, amb la qual cosa aconsegueix que aquest tio se senti una merda i que tot el públic se n'adoni d'una errada que ningú havia apreciat, saps? Jo crec que és molt més intel·ligent i més sa riure. Si t'has equivocat, te'l mires, rius i ja està, i endavant. O sigui, cada concert en realitat només, no és més que un concert, però ja n'hi haurà un altre. Exacte, n'hi haurà un altre i tornaràs a cagar-la, en un altre lloc, això sí. Però quina sensació tens de diferent, eh? És a dir, tu estàs més acostumat a la sensació de publicar un disc i que hi hagi... o de fer el disc el publica algú altre, i com deia una vegada el Calamaro, jo no venc discos, és la gent que els compra, que tu et dediques a fer la música i després ja veurem com funciona. Però tens més hàbit, com a mínim, de que el disc es publiqui i que hi hagi aquell que et diu que l'anterior disc era el bo, etc. Vas més cagat amb els llibres? O t'és igual? Mira, amb aquest llibre no vaig gens cagat, la veritat. Amb altres potser sí. Però amb aquest m'he passat molt bé i preferiria que la gent el llegís i el comprés, sobretot per l'editor, que ha fet una inversió. Però jo a mi m'he passat tan bé que m'estic content i n'estic força satisfet de com ha quedat. Es podia ser millor, però bueno, tampoc no hi ha més... És el que hi ha, no en sé més. I no... Estic més cagat amb la música quan trec un disco que quan trec un llibre, sí. Perquè amb el disco hi ha més responsabilitat, hi ha més expectatives i hi ha més altres treballs amb els quals els poden comparar. I quan ja portes 13 LPs, és molt difícil fer alguna cosa que no soni a una cosa que ja has fet abans. I aquí, per exemple, està la clau d'envoltar-te de músics amb molt de talent que, com deia un músic antic, deia que desvulgaritzin les teves composicions, no? Que les portin en llocs que no... Jo normalment, quan faig una cançó, normalment, la faig pensant en un grup. Ara vaig fer una cançó com Wilco, val? I la faig. Ara aquesta serà dels Planetes, aquesta serà dels Beatles, aquesta... I quan les acabo, les porto al local per assajar i no dic la referència, me la callo. I és collonut, perquè ells l'agafen, se l'emporten al seu camí i no s'assemblen res a el que jo tenia al cap. I m'encanta. M'encanta que les cançons marxin del que jo tenia pensat, perquè jo el que tenia pensat és molt tòpic i típic.
I en canvi ells els porten a uns llocs superxulos i dic, hosti, que guai, aquesta cançó que era tal, ara no s'hi sembla gens. Tota l'estona tinc la sensació que és com un joc, en el fons, en el que fas participar altra gent perquè necessites que els altres sí. També participin. Però també et dic una cosa, és un joc des de fa 4 o 5 anys. Abans com era? Abans era una agonia. Cada disc. M'obsessionava, sí. Ho passava fatal fent discos. M'obsessionava molt, li donava mil voltes, no era gens espontani i me sentia super... Me venien totes les d'allò de que per què no toques més, per què no saiges més, per què no cantes més, com pot ser que no dono la talla, i m'acabava fent petit, petit, petit. I des de fa 2 discos que els disfruto com mai a la vida. Clar, no sé, més enllà de tractaments, diguéssim, que ho expliques també en aquest llibre, quin és el canvi? És a dir, et fas gran? Quin és el botó que fa que et relaxis? El canvi és patir un crac emocional del copón i tenir una depressió brutal i adonar-te'n que hi ha coses que no... Relativitzar les coses i preguntar-te sempre em compensa o no em compensa? I aprendre a dir que no. I tot això, malauradament, jo ho he après després de fotre un pet. Abans no, abans tirava milles i pensava que podia fer-ho tot. I jo sóc molt controlador i volia controlar la portada, volia controlar la cançó, l'arranjament, la producció, la promo, el text, tal, i no pots. I el moment en què has d'aprendre, i sobretot aprendre que en el fons estàs fent un disco, tio, que el món no s'acaba. Si fas un disco dolent, la gent t'estimarà igualment. I a la que et prens això, hòstia, tu, quin alivi. Vas allà i rius i disfrutes i veus com... I llavors sí que és un joc. I és... Que no vull dir que tots els discos hagin sigut un drama, eh? Però n'hi ha hagut uns quants que sí, que han sigut un drama, però drama. Però de fet, és tot el contrari que deies abans dels directes, és a dir, abans el deies... El directe és tot el contrari del disc, el directe és una felicitat absoluta. En el directe expliques que si hi ha una cagada no passa res, tu, això és una festa, però en canvi en l'altre... És perquè allò queda? Sí. Penses, això quedarà per sempre així. I llavors te venen mil dubtes, perquè és que una cançó es pot fer de mil maneres diferents. Hi ha gent que té molt clar cap on tira la cançó, jo no ho tinc mai clar. I tinc dubtes, sempre penso, si tiro cap aquí, per què no hi tiro cap allà? I això t'acaba creant una espècie de neurosi que no és gens sana. Però ara ja no. Ara ja no. Jo el que tinc la sensació també és que tens una veu prop... Estàs avorrint o què? Perquè estem fotent aquí una xapa bastant important, eh? Fem 5 minutets i ja està. És que se'm van acudint preguntes. Fiscal, que, és que sabeu què passa? Que hi ha hagut una pandèmia entremig, no sé si n'heu assabentat. No patiu, que anem sense, anem sense mascareta, però vaja, estem vacunats 3 vegades, jo he passat la malaltia, el tètanus també el portem, vull dir que cap problema. No, ara m'he perdut una mica el fil. Realment no sé què t'anava a dir. Bueno, estàvem parlant d'això, de que el directe és l'antítesi del... I el directe, fins i tot, t'oblides que tens febre, mal de queixal... I és veritat, i després quan acabes el concert la gent et diu, hòstia, tio, quins collons que has tingut, eh? Estaves fatal? Però això us passa als cantants, perdó, jo sóc musiquet, és a dir, ho he sigut una mica... Però, músic, però, no, és igual, però clar, mai he sigut el frontman ni el cantant, però sí que he anat a molts concerts amb que el meu company cantant té la veu destruïda aquell dia, o pel que sigui, tal i qual... També s'ha de dir que els cantants sempre són els més nyiclis de tots. Sempre esteu fatal, no? Sempre. Tot els hi passa als cantants. Necessiten tanta atenció, tenen un ego tan gran... que si no els fas cas, comencen a tossir... Ai, no puc... Ai. Però hi ha una cosa molt maca en aquest llibre i que ho uneix molt a la resta de coses que fas, per dir-ho, o que ens presentes, que és que, així com tens un timbre de veu característic, tens una veu característica. És a dir, jo estava llegint el llibre i no podia evitar pensar... en el cel obert, per exemple, que és l'excusa per fer això. Però alhora no podia evitar pensar en les teves mateixes cançons, però també quan llegeixo els teus articles de l'Ara, em passa que et sento la veu. Llavors,
tu dius, soc un farsant, no? D'alguna manera em sento com que no acabo de ser el músic que hauria de ser, perquè no soc un cantant, no sé què tal i qual, però potser, i no sé si tens la sensació, també perquè ja no ets un jovencell, diguéssim, que has acabat acceptant que simplement l'important d'aquí era tenir veu i una cosa per explicar. Sí, sí, això ho explico al llibre. Jo he d'agrair, tota la vida agrairé al Joey Ramone i als Ramones que m'ensenyessin aquesta lliçó. Perquè abans d'ell, els músics que jo admirava eren gent que tenien un domini tècnic brutal, perquè escoltava rock sinfònic i jazz rock, i de sobte aquest home em va ensenyar que és molt més important transmetre alguna cosa, encara que sigui una cosa que no acabis d'entendre del tot, però gràcies a això me vaig dir, va, ho intentaré, perquè és que si, abans ni ho pensava, no? Sí, sí, el punk a mi em va salvar la vida, perquè a nivell de que m'he pogut dedicar a la música, perquè abans no ho hagués fet en cap... Bueno, és que no ho tenia ni pensat. Tocar malament és una cosa que només s'admet en el pop, i això se li ha d'agrair molt, perquè dona moltes oportunitats als que no són bons, saps? Sempre quan tinguis una personalitat, una història que explicar, una manera d'explicar-la, que a vegades és més la manera que no pas la història en si, no? Una veu pròpia, pots sortir-te'n en el món del pop. En canvi, si et dediques al jazz, o saps tocar, o no pots, no? O l'òpera, o tants gèneres, no? En canvi, el pop és molt democràtic. És així com... Bueno, es deixa grapejar per tothom. Doncs res, escolta, per molts anys més de grapejades i de que ens expliquis les teves històries, perquè la teva veu ens atrau d'alguna manera, ens enganya i ens porta a llocs que no esperàvem anar, i per molts calendaris d'advent com aquest també. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Molt bé, fiscal. No, no hi ha backstage, vull dir que ara baixarem per aquí.